cap motiu. La tens? La tens? Ja la tenim. Vale. Vols el... Cinturó de combat. Estava aquí. On és? Ja te'l porto, tranquil. Sí, era això el que volien, Ja podíem anar criticant. Vale, el tens, Ja amb això en surt. És gros o què, això? Sí? 20, 30. Sí? Sí. Què dius? I aquesta canya és bona per fer això? Ara ho sabrem, la va comprar... Un amic m'havia deixat una Carpenter. Perdona una cosa, a mi m'han dit que no la pugés ahir. Que havies comprat una avió. L'havia de provar, no? Collons, com tira, no, això? Mare que em va parir. Joder. Tinc un ganx per treure-la i n'hi ha de provar. Quan el vegis quedarà cagada. Si ara Bueno, vegeu quins comentaris feu que s'està gravant tot això, No, jo pregunto. No, que no és res, cap problema. Saps allò que si dius s'ha entregat Però quan vas pescar aquella de dents de gos, que deies unes hòsties... Hòstia, és que allò et trenca, Quants quilos feia el que vas pescar tu? Jo feia, no sé, 40. Això era el de Tanzània o no? Tanzània, és l'únic que tret. Que tens 90.000 visites o no sé quan, Vas rebre el meu missatge allà o no? No. Ah, et vaig escriure. No ho he mirat. Vale. És que com que llavors em vas enviar el vídeo, em pensava que és que ho havies llegit. No. I sí, doncs et vaig dir, escolta, sóc el Pep. Dic, sembla que pesquis una ballena en vez d'un balló, perquè de la manera que ho treies... Aquell en concret, el de la foto, feia 80 quilos. Bueno, el vídeo ja em refereixo, Però pensa que no toca vores, Això tira el mateix que aquell de 80. Sí? Això està lluitant el Joan Carles. Hòstia, Joan Carles, que bé que m'ho passo, tu. Oh, que guai, és el vídeo de la meva pizzeria. El Manyo, quan ha baixat, diu, ui, s'acareix la tu. Sí? És que avui que ell és que ja sol passar això. Bueno, això també em va passar a mi quan veu treure aquell de 300 i pico de quilos, que em vas trucar, jo estava a França i dic, hòstia, ara no, collons, que estic amb la dona, i collons, pam. No sap mai, el dia que picarà no sap mai. Bé. Hòstia, tu. Hòstia, Manyo, quan vegi que amb això has tret la tonyina, estàs tallant alguna cosa, collons. Perquè ara feia dies que no pescava alguna així, gruixut, o què? No, sí, no, és l'últimera de l'any. Bé, hem vingut molt bons. Bueno, vingut què vol dir? Que l'Estrella s'ha venint a aquesta zona? Has de venir aquí amb una certa fundària i... Vale. Nosaltres ens movem molt per la zona de costa. I a la costa anem tranquil·lets i allà no hi ha... Allà no hi són aquests bitxos. Va, que això va sent teu, La veus o no? No, que va tirant molt allà. Bueno, tampoc queda en fondo aquí, 66 metres. Ja has recuperat molt, ja, Passa que tornarà a escapar-se. Sí, quan es vegi... Sí, quan vegi el barco tornaria... No m'agrada el barco. Hi ha molts manicons aquí dalt. Hòstia, tu, això no es pot gravar perquè després em foteu feina, hòstia. Embarcación Cadigo llamando, cambio. Collons, tu. Aquest home està fort, per això. Ja ho veurem quan acabi. No és com comença, sinó és com acaba, això. Hòstia, aquell dia que vam pescar aquelles tres que jo hasta plorava i deia, era pomés, i va, apreta els ous, no sé què, hòstia, i estava ja que estava a punt de suïcidar-me. I aquest només comença, ja bufa per tot arreu. Que no tinc els guants. I ara serà culpa dels guants. Ja serà culpa dels guants. No, són els vermells, els vermells. Els vermells són... Sí, però ara què vols fer? Llorenç, Estigues por la anant feina, més va. cap a Cambrils, Vols els guants o no? s'ha aixecat una pajarera de Bonito, que ja hem arribat. Això vol dir que afanya't, ves per feina. I doncs, a continuació, anant més cap a Cambrils, s'ha aixecat una pajarera de Bonito i ens determina i tenim
Sí. El Joan Carles Pegau, que diuen els canaris. Ai. Sí, l'ha clavat, sí. Està aquí lluitant-la amb interès i fruïció. Ai. A veure, Joan, fes cara de pescador. Hòstia, t'hi va com el marit. No, ho entenc perfecte. Però vaig és que ja estic en mala posició de mi. Quina xura que té el Joan Resol. Exacte. Hosti, tu. Hosti, que guai, que És guai. veritat, Que bé ho veritat. passo, tu. Va, afanya't, que aquest ja s'està cagant a sobre. Sí, Que digues. Vinga, fins allà, Lloret. No passa res, que ja se'n porti. Tu aguanta que mentrestant ell descansa, va, vinga. Aixeca't una mica, Joan. vale. Va, jo no la tenia ni ben agafada, el bitx. Bona aquesta canya al Decathlon, Està aguantant aquí. Una propaganda pel Decathlon. Exacte. El Decathlon. Si no et va bé que vagi en marxa, m'ho dius, Com? Vaig fent, El que passa quan parles mirant al mar, jo no t'entenc. No se sent res. Si no botzinar i prou. Diu, apreta, Home, clar que apreta. Hòstia, si apreta, tu saps quina I el que força... apretarà quan la tingui a El sota. que Quan força- ja comença a tenir Aquestes que sota. tenen aquest tamany Uf. són més maricones, les grosses són més bulbos. Bueno, però fins a partir de 150-170, Fins aquí van creixent, la capacitat d'acabar-te els torrons. Sí, té tendència Bueno. a anar-se'n a sota, Oriol. Vull dir que si te'n vas una mica de poble... Que no paro d'anar enrere. No hem parat des de que mira, estem anant uns 1,2 enrere. Hòstia, com es doblega Des aquesta del tanya. començament, perquè no s'ha anat, s'ha quedat ja directe cap avall. I llavors has d'anar deixant perquè és que si se li posa a sota no la traurem. Tardarem molt, bueno, més a sota. Tampoc li vull donar molta vida a la tonyina perquè si la vaig fent nedar... Per aquí es veu o no? No, encara. No es posa prou a sota. També és el que jo vaig tirant enrere per Ja, intentar-li ja. separar, perquè Sí. si està en angle la puja